Com va ser l'experiència d'anar a Hawaii amb en Yuyu? Va ser molt, gairebé un repte de superació. Volíem anar a un lloc molt llunyà, perquè era complicat portar la cadira, moure'ns, però va ser magnífic, en guardem molt bons records. De fet, després hi hem tornat i hem recorregut llocs on havíem estat amb ell, també. I anar amb ell, en general, era una festa, perquè tothom s'acostava a dir-li coses i aleshores era com portar un imant i que tothom fos de ferro.